Quins són els canals de comunicació que m'ofereix el campus virtual? Els principals canals de comunicació que t'ofereix el campus virtual són els fòrums, la missatgeria, el calendari i el sistema de videoconferències a través de Microsoft Teams. De manera predeterminada, a les aules virtuals trobaràs dos fòrums. Aquests són el tauler d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes. La missatgeria et permetrà enviar missatges privats o en grup amb els participants de les diverses aules virtuals on participes. El calendari et facilitarà l'organització de les tasques i els esdeveniments importants de l'assignatura o curs de manera senzilla. Per últim, a les aules virtuals d'assignatura podràs fer servir l'enllaç directe a la sala de grup de Microsoft Teams per realitzar les sessions de videoconferència amb els estudiants. A més, si enregistres les sessions, aquestes quedaran guardades a l'aula virtual.